Quina calor, quina calor que fa. Té raó, un ventall. Que bé que van els ventalls quan fa calor. Oi, que bé que van. Tota la vida han anat molt bé. Els han portat més les dones que els homes, però, escolta, la calor és igual per tothom. Els egipcis ja els feien servir. I avui en dia, en el segle XXI, fa més de 20 i de 30 segles, potser, els continuem fent servir perquè fa la mateixa calor. Els ventalls són molt macos. Se n'han fet moltes variants. Aquest és dibuixat, n'hi ha que són pintats, n'hi ha que són... N'hi ha, aquí en el museu en tenim, que són fets de puntes de coixí, com aquest que tenim aquí. Els ventalls, a més, tenen un llenguatge molt especial, que el feien servir les dones. Jo no sóc una dona, però el llenguatge us l'ensenyaré. Si una dona, doncs, hi havia un noi que li anava al darrere i la dona es posava el ventall a la galta dreta, així, i aleshores feien els ulls així d'aquesta manera. Bueno, Guenya no es posava, però és igual. Feien així, i se posava a la galta dreta, això volia dir que sí, que el que el noi li demanava, ella li deia que sí. Quan el noi li demanava una cosa amb ella li semblava que no, aleshores ella feia així. Se'l posava a la galta esquerra. Ara bé, quan la noia es posava el ventall així aquí en el cor, o plegat, o obert en el cor, normalment feia una cara així, i volia dir que n'estava molt enamorada d'aquell noi. Però quan la noia no el volia i li volia dir que no a aquell noi, vet aquí que començava així a picar amb la mà, amb el ventall a la mà, i això volia dir que, noi, no sé pas si em convenç. Bé, llenguatges que es feien servir amb els ventalls. Jo no sé si avui en dia algú el fa servir, aquest llenguatge, però quan fa calor, acosteu-vos a un ventall. Mira, és aquí. Sí, és aquest. Jo no sé si aquest és el ventall més maco del museu, però us asseguro que és el que més m'agraden a mi. És de seda natural, I té uns dibuixos molt especials, fixeu-vos-hi bé. I té un senyor negre amb levita i barret de copa. Jo diria que és un dels esclaus d'en Josep Xifré, perquè els feia anar així de vestits en els seus esclaus. I tant que sí. Potser ell va crear moda que els esclaus anessin així o que la gent anés amb barret de copa. No ho sé, però segurament era un dels seus esclaus. En Josep Xifré en va tenir molts d'esclaus. Pobres. Eren els que treballaven més en allà. Els havien portat tots ells de l'Àfrica. Els varen segrestar, els segrestaven, se'ls enduien cap a Amèrica i en allà els venien. I els esclaus, pobres, treballaven purament perquè els hi donessin menjar i aixopluc, o sigui, una casa on poder dormir, per després sortir i anar a treballar. Els més potentats, els més rics, els que tenien les haciendes aquelles, els ingenios, vet aquí que anaven sempre amb les senyores i les senyores, Portaven, i en aquest dibuix es veu, anaven amb les tartanes, amb les carrosses, amb els carruatges que fossin, i sempre l'esclau era el primer de baixar quan s'aturava el carruatge. De seguida se n'anava cap a la porta, obria la porta perquè sortís la senyora o el senyor, i aleshores, corrents, se n'anava cap a l'edifici i obria la porta també perquè entrés la senyora o el senyor, que eren els seus amos. Pobres esclaus, no? Quina vida que tenien. En Josep Xifré, cada any, per Sant Josep, que era el seu sant, vet aquí que n'alliberava un dels seus esclaus. I fins i tot diuen que en Josep Xifré hi va haver un momentet en què es va plantejar alliberar-los a tots els seus esclaus, donar-los a tots la llibertat. Però al capdavall no ho va fer. Pobres, els esclaus, quina vida que tenien. Però que maco que és aquest ventall. Que maco que és.